Bé, grans infraestructures al Delta. Estem parlant d'infraestructures i el port, l'aeroport... Ara sí? Gràcies. Parlem del port, de l'aeroport, infraestructures o caràcter infraestructural evident, però hem volgut també col·locar la zona franca en el sentit d'infraestructura o suport a activitats productives. Primer, dos factors identificatius. D'un costat, el tamany i d'altre, la localització. I un tercer, que faré referència més tard. Tamany. És evident i les magnituds de les superfícies d'aquestes infraestructures. Però és important, no parlaríem d'elles en aquesta circumstància si no fos per la seva localització. I quan parlem de localització estem parlant tant de on com de com, és a dir, on estan i com estan situades. On? Amb una evident centralitat, és a dir, atípica en aquest tipus d'infraestructures. A 10-20 minuts de plaça Catalunya. Al mateix temps, en un àmbit amb disposició al voltant de tot un seguit d'infraestructures mediambientals i energètiques de primer ordre. Entren per aquestes dites portes passatgers, mercaderies i fluxes. És a dir, entra energia en forma de gas, d'hidrocarburs, etc. Però en aquest mateix indret hi ha també la regasificadora converteix el liquat en gas i els cicles combinats en electricitat. Tot això, diguem-ne, a peu d'obra. Però també tot un seguit d'infraestructures de suport ferroviari, amb la major eficiència, de moment, amb latència. Al mateix temps, també és un territori proper a on la Fira o el mateix biopol de l'Hospitalet acaben o ajuden a configurar aquest entorn, aquest on, que veiem que a la centralitat uneixen o afegim un bon servei d'infraestructures complementàries. Després, com? Clar, un al costat de l'altre, és una obvietat. Però hem de dir que aquesta proximitat en principi no és una condició necessària pel funcionament intern d'elles. És a dir, un port no necessita en principi un aeroport al costat, si no ja el tindrien tots. Però això sí, veiem que potencia les seves possibilitats, és a dir, la possibilitat de millorar les seves condicions. Però aquesta proximitat també, o millor dit, tampoc, en aquest cas, no és tampoc una condició suficient. La proximitat sense estratègia, és a dir, i sense gestió de la mateixa, per si sola no afegeix valor. En tot cas, com a molt, redueix costos, que no és el mateix. Comparteixen, doncs, proximitat, espai físic i una altra característica no topològica, que és la seva singularitat funcional. No són infraestructures freqüents en el territori. Hi ha en un territori abastable, hi ha un aeroport, no hi ha o no acostumen a haver-hi dos juntets. Llavors, tamany, localització, singularitat funcional, que acaben perfilant una característica més important, i és la complexitat. Una complexitat per al desenvolupament o pel potencial desenvolupament conjunt d'aquestes infraestructures, una complexitat, dic, relacionada amb lo sistèmic, és a dir, en tant que conjunt d'elements relacionats entre si i que ordenada i coordinadament contribueixen a un objectiu determinat. És necessari també aquest objectiu comú. Tamany, localització, singularitat funcional que identifiquen un àmbit dins de l'àrea metropolitana, allò que podríem dir una polaritat,
potser sóc antic, però en definitiva és la paraula que permet fer referència a un lloc on s'acumulen amb intensitat un seguit de qualitats, de característiques diferenciades del territori que l'envolta. Té una vessant identificativa, però imprescindible per que es pugui derivar estratègies operatives. Una polaritat, la d'aquestes tres infraestructures i el seu entorn més immediat, amb unes grans possibilitats. Algunes, en aquest àmbit, identifiquem algunes de les peces més importants des del punt de vista econòmic de Catalunya. Hi ha també una concentració de sòl per activitats productives de les més importants d'Espanya. Uns serveis complementaris, com deia abans, que ajuden o possibiliten la seva competitivitat. I una connectivitat que podria ser excel·lent, que podrà ser excel·lent en el moment en què es pugui completar. He dit que compartien o que comparteixen localització, que estan un al costat de l'altre. Però, deixo la pregunta, però estan junts? És a dir, treballen coordinadament? Jo crec que aquí és un dels reptes que probablement no són aixecables a cap d'elles, però que és necessari, si les mirem en conjunt, posar sobre la taula i intentar fer propostes perquè això pugui millorar. I que en aquest sentit, el recorregut que feia referència abans de possibilitat de desenvolupament no sigui simplement una possibilitat, sinó que es pugui convertir en realitat. Hi ha valors que he assenyalat, però hi ha també dèficits i amenaces. Hi ha multiplicitat d'agents i competències, que en principi el que fan és dificultar el treball en comú. No dic que no faig judici de valor sobre la seva necessitat o no d'aquesta multiplicitat. Dic únicament que això posa o dificulta alguns dels objectius. Hi ha una manca, o fins ara ha hagut una manca de planificació integrada entre plans estratègics, urbanístics, territorials, projectes, hi ha fins i tot de l'ordre d'una dotzena de plans sobreposats. Hi ha una manca de capacitat de decisió i d'execució en un curt termini, és a dir, hi ha conflictes entre usos, descoordinació de vegades de processos, de vegades també limitació de sòl per alguns tipus d'usos, també de reconversió de sòl o dificultat d'adaptació d'algunes xarxes de serveis. Dèficits, com assenyalava abans, també de connexions ferroviàries al port i a l'aeroport, sense d'escala propera, sense parlar del corredor mediterrani en el seu conjunt, però simplement d'accés a aquest corredor. Dificultat, a dia d'avui encara, d'accessibilitat en transport públic, una certa manca de capacitat en corredors viaris estructurants i, de vegades, també desaprofitament de serveis disponibles, calor i fred per refrigeració, etc., per part d'algunes activitats que podrien aprofitar-les. Segur que cadascun dels companys podria parlar amb més detall, diguem-ne, de les pedres que cadascú té a la seva sabata. Però aquests i d'altres amb més concreció d'aquests problemes s'han de fer o s'han d'abordar perquè són reptes que es plantegen amb dues característiques: amb una vessant tècnica en alguns moments i, bàsicament, també són reptes de governança. Per què? Perquè què és necessari? És necessari una
estratègia comuna. I dic comuna perquè podríem dir, enfront de les competències que estan allunyades del territori, fins i tot són dispars, no dic contradictòries, però quan almenys que afavoreixen l'aïllament de cadascuna d'aquestes infraestructures, és necessari, torno a dir, una estratègia que algú podria dir, si no està l'òrgan, no tindrem la funció. En aquest sentit, jo no dic que aquesta estratègia hagi de ser única. Potser ni tan sols compartida al 100%, potser simplement consensuada i, segons i com, igual, fins i tot és eficient, coordinada. Em refereixo perquè si el nivell de desenvolupament d'aquestes infraestructures, cadascuna per si mateixes, no dic de les de suport, que, com ja he dit, és on hi ha més mancances. Aquestes infraestructures s'han desenvolupat en un territori sense molestar-se, per dir-ho d'alguna manera, amb allò que de vegades es diu el Pla Delta, que en realitat com a tal pla no existia. Hi havia un conveni, el tal dit pla, que en realitat posava ordre i establia criteris i coordinació per desenvolupar tot un seguit de plans urbanístics i mediambientals i projectes concrets, era conveni de cooperació en infraestructures i medi ambient al Delta del Llobregat, fa 20 anys. Bueno, jo no sé si estratègia única, compartida, consensuada, coordinada. En qualsevol cas, dins dels possibles graus, el que sí que és necessari és un exercici de lideratge. Un exercici de lideratge per establir uns objectius que haurien de o es podrien concretar en desenvolupar en aquest àmbit competències de promoció econòmica que avui dia estan assignades per la Carta Municipal de Barcelona i per la Llei de l'Àrea Metropolitana. També alinear estratègies de promoció econòmica amb els processos urbanístics de concreció territorial. Agilitzar els processos urbanístics gràcies a una concertació entre agents involucrats en la seva tramitació. Anticipar requeriments futurs de capacitat que han de tenir algunes de les infraestructures. Aprofundir també en la identificació de sinergies entre les activitats econòmiques prioritàries i els principals actius de l'àmbit. I per això també s'haurà de prioritzar sobre en quins sectors econòmics s'estableixen com a preferents, s'haurà d'identificar i orientar el sòl de reconversió i noves potencials àrees a desenvolupar, més que moltes àrees a desenvolupar en realitat, també és desenvolupar les que estan disponibles. I hi ha una ciutat aeroportuària, de vegades la lògica del negoci aeroportuari sembla que estigui més o estigui tancat dins de l'àmbit, fins i tot diria que es passa el control de persones, el control de seguretat, que no pas en el reaeroport. I el potencial de desenvolupament, torno a dir, és molt gran. Després també s'haurien d'establir requeriments d'infraestructures internes i de connexió per fer més eficients aquestes relacions de proximitat. I també tenir molt en compte i molta cura en servituds i impactes ambientals i socials. En definitiva, i jo crec que en el debat, i per això tampoc crec que sigui necessari fer una major descripció, però jo crec que sí que estem al davant d'un repte que no és la meva opinió, difícilment es solucionarà esperant a que les condicions contextuals administratives puguin anar millorant. Jo crec que hi ha feina i recorregut,
torno a dir, i crec que aquí sí que hi ha un repte, que és aquest repte de lideratge. Moltes gràcies. Abans que t'asseguis, deixa'm aprofitar que estàs ja aquí ben predisposat. El Quis fa una estona ens parlava d'un organisme, d'una autoritat que s'ha creat precisament a Schiphol per la gestió comuna de tota l'àrea. Ell parlava de la Schiphol Area Development Corporation. Tu veus que aquest és un model aplicable precisament per obtenir aquest lideratge que reclames? Estem parlant, en aquest cas, de una infraestructura, l'aeroportuària, i un àmbit d'influència. Tant a Amsterdam com, per exemple, a Múnic, hi ha instruments de gestió amb una característica comuna, i és el pes del territori, és a dir, el pes del territori proper. En el cas d'Amsterdam és de l'ordre del 75% de l'Estat, però hem de dir que és un Estat-nació petit, que és més o menys la mateixa proporció que en el cas de Múnich tenen el Land i l'Estat, el doble el Land que l'Estat, és a dir, 50-70. I després els municipis de l'ordre del 25, tant en un cas com en l'altre. Els percentatges no és tan, crec, tan important el guarisme exacte, el nombre exacte, com aquest pes de la proximitat i del territori. Això, per una infraestructura, com és el cas del que plantejaves, d'un aeroport i la seva àrea d'influència, és més fàcil també que no de tres infraestructures. Però, per això dic que sense renunciar a això. I que hi ha matèries que tenen a veure amb la promoció econòmica, hi ha matèries que tenen a veure amb les infraestructures de servei, i després hi ha fins i tot, en alguns casos, com en la zona franca, titularitat municipal del sòl. Perquè no hem d'oblidar, i era, si se m'oblidava per òbvia, ressaltar que totes tres infraestructures tenen una condició comuna, i és que són públiques. A dia d'avui són públiques. Això vol dir que és la responsabilitat de les institucions és més gran, perquè és diferent proposar una transformació al 22@, quan es planteja l'any 2000, que el 100% del sòl era de titularitat privada. Les condicions, la capacitat d'intervenció és més limitada que quan totes tres són públiques. Per això, és allò que deien, si no amor, almenys atenció a l'acto. En aquest cas, és una mica el mateix, aquest caràcter públic de les tres. No dic que siguin gestionades amb una única autoritat. No sé si podria arribar, és el model de Nova York, però almenys sí que una coordinació. I torno a dir, pesat, reconec, lideratge. I encara una altra pregunta concreta. Per què no hi ha el tren de l'alta velocitat a l'aeroport? Jo he de dir que, de vegades, quan em pregunten això, dic que si no està el meu advocat, però bueno, hi ha un, i en tinc confiança. A veure, ho podria explicar molt millor que jo alguna persona al que estic mirant, però que com que està jubilosament jubilat, no li faré aquesta putada perquè té més dades que jo, que les tinc de segona derivada. Però la tesi de l'alta velocitat és coneguda. Quines defensava l'Ajuntament de Barcelona a l'any 2000, entre el 2000 i el 2002, crec, és quan s'acaba de configurar el sistema. L'Ajuntament de Barcelona tenia clar que una estació hauria d'estar a sota de la terminal de l'aeroport i una altra a Sagrera. I per connectar aquestes dues, doncs, bueno, no s'ha de fer el Calatrava, que dic jo de vegades, això de fer aquestes coses, sinó pel camí més curt, que és pel litoral.
entre d'altres coses, perquè hi ha calaix, per dir-ho d'alguna manera, de titularitat ferroviària, de l'IF, arriba a Morrot, petit túnel, surt a l'estació de França i ja té carril fins a Sagrera. En aquest sentit, més barat, però jo crec que la qüestió de cost, ara sí, en aquells anys també, però menys, però no és, sinó, tenia sentit no perquè fos més barat, sinó perquè era la distància entre les dues estacions era més raonable i perquè si no, si a més fem un altre i para un tren en l'aeroport, l'estació de Sants i Sagrera, un altre en passatges de Gràcia i ja, com deien els trens, quan jo anava i pujava a Tarragona, és comparada en totes les estacions i apeaderos de su recorrido. No té sentit, és contradictori amb ell. Però sí que a l'aeroport i allà sí. Però per dues raons. Una, perquè la disposició territorial respecte a l'àrea metropolitana estava més compensada. I després, lògicament, per l'efecte de sinergia. I en aquest sentit és molt diferent per un aeroport que algú a Perpinyà, o a Saragossa o a València facturi la maleta a l'estació de partida i, però sobretot té un altre valor i és que saps que arribes a una determinada hora, cosa que no necessites la reserva de temps que necessiten quan sortim de casa vivint a Barcelona, sobretot quan ni arriba metro ni arriba un tren a la terminal que toca. Això era el que defensava l'Ajuntament de Barcelona. Estaven, jugaven d'altres administracions, l'Estat, la Generalitat, i al final es va optar per una que aquí hi havia d'altres ajuntaments. És a dir, l'àrea metropolitana no existia. Hi havia una mancomunitat de municipis, però l'àrea metropolitana amb autoritat urbanística o competència infraestructures com a interlocutor no existia, la qual cosa vol dir que els ajuntaments, cadascú, suposo que jugava les seves cartes. Això és el que m'han dit. O sigui, no hi ha tren d'alta velocitat i no n'hi haurà. No, hi ha una possibilitat d'un bucle amb quatre curves per entrar i sortir i agafar el pont pel qual l'ha entrat. Moltes gràcies.